Hola, bon dia. Jo soc Marc Poi Ferrer, coordinador de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre. Un Ateneu Cooperatiu és un dispositiu que a nivell territorial dinamitzem l'economia social, o sigui, una altra manera de fer empresa. L'economia social és un altre tipus de manera de fer empresa. És una empresa que posa al centre a les persones i les necessitats de les persones i l'economia és un mitjà per aconseguir aquesta finalitat. Per tant, aquelles entitats que considerem d'economia social són aquelles que posen al centre a la persona. No busquen el lucre i el benefici per si mateix. Però també hem de dir que economia social és economia, o sigui, fem empresa. O sigui, si no fem economia, tampoc farem social. Per tant, i aquí és on entrem els ateneus com una forma de capacitar aquelles entitats cooperatives, fundacions, associacions, per a capacitar-les a nivell empresarial en formacions i en acompanyaments experts i en acompanyament i assessorament per a que puguen desenvolupar i fer tota la part social, però fent empresa. Pràcticament cada any l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre estem assessorant a una trentena d'empreses, tant en, podríem dir que la meitat en la fase de creació, siguin associacions o cooperatives, i l'altra meitat en la fase de consolidació. Perquè no només entrem en la fase de creació d'una cooperativa o d'una entitat, sinó que també el que ajudem és a aquelles entitats que han arrencat a acompanyar-les en aquest procés de consolidació o inclús en processos de creixement de les pròpies entitats. Una part de la consolidació de les cooperatives és intercooperar entre elles i generar noves línies d'activitat cooperant entre vàries. Pues en aquests processos normalment fem aquest acompanyament des de l'Ateneu i pot durar 2 o 3 mesos, moltes vegades lligat a una línia de subvencions determinada. Per exemple, ara hem treballat, en aquests 3 anys, hem format grups d'intercooperació entre entitats de l'economia social. Tenim diversos grup de cures, grup d'energia, però, per exemple, des del grup de sostenibilitat, diverses entitats cooperatives s'han associat per fer front a un repte com és el repte del relleu agrari. I ara van demanar un projecte singular que els hem concedit i són cooperatives agràries com la Fatarella o la Sénia, però cooperatives de treball com Terram, Idària o Fites, que conjuntament gestionaran aquest projecte per a afavorir i fomentar el relleu agrari i el relleu generacional en les cooperatives agrícoles aquí al territori de Terres de l'Ebre. L'Ateneu Cooperatiu és una iniciativa de la Direcció General d'Economia Social que el 2016 se'n dona compte que la millor manera d'ajudar a l'economia social al territori en aquelles necessitats que té és que s'adapti al propi territori i que siguin les pròpies entitats les que gestionen este servei. Per tant, obri una línia de subvencions de la xarxa d'Ateneus Cooperatius on demana a les entitats de l'economia social i administracions locals que es coordinen per a gestionar una subvenció i oferir aquest servei. En el cas de Terres de l'Ebre, des del primer any ja, la Fundació El Set, des de la que jo treballo, és sol·licitant de l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre i ho ha de fer conjuntament en una agrupació d'entitats promotores. Que en el nostre cas, el cas de Terres de l'Ebre, hi ha hagut tant administracions públiques com cooperatives com fundacions participant conjuntament d'aquest pressupost i oferint aquest servei conjuntament. La valoració és molt positiva. Pensem una cosa, sempre diem que una cosa són els indicadors. Tantes persones inserides, han participat 1.000 persones cada any en accions que han fet, però hem ajudat a consolidar entitats, però després hi ha tota una part d'enxarxament i de treball conjunt en una altra manera de fer, en una altra mirada, que això vas veient com al llarg dels anys això ha anat creant un ecosistema de col·laboració i ajuda mútua entre entitats que fa que aquestes entitats tinguin molt més suport i elles mateixes se reconeixen com a que formen part de tot un ecosistema d'economia social, que són empreses i persones amb valors que a través de la seva feina, a través de fer empresa i fer economia, estan ajudant a transformar la societat i el territori. Ara mateix l'Ateneu obrim un nou període de 3 anys, de 3 anys més en aquesta línia de subvenció i justament si en aquests 3 anys hem vist la creació de grups de treball d'intercooperació, ara en aquests 3 pròxims anys el que volem és consolidar tot aquest espai d'intercooperació
i sentir que formem part d'una mateixa agrupació d'entitats i a través del Consell Estratègic que promourà l'Ateneu, del Consell Estratègic de l'Economia Social de les Terres de l'Ebre, justament posar este foco, esta mirada de futur, a veure com d'esta intercooperació podem anar sumant i sent més i generar més massa crítica en l'economia social al territori.